nom del seu grup parlamentari de Solidaritat, té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Moltes gràcies, molt honorable senyora presidenta, il·lustres diputades i diputats i honorable únic membre del Govern de la Generalitat que està present en aquest debat, perquè no sé si vostès des d'allà veuen que ni el president de la Generalitat, el senyor Mas, ni la vicepresidenta, el senyor Ortega, ni cap conseller, excepte el senyor Mena, hi és present en aquest debat. Senyora presidenta, sisplau, pot dir que deixen intervenir? Ja li deixen intervenir. És el fet, és la realitat. Segurament deu tenir que veure amb alguna cosa, que és amb aquest petit quadre, que no sé si vostès des d'allà veuen. Segurament té que veure amb el fet que a finals de l'any 2010 Convergència i Unió li devia 28 milions d'euros a les caixes d'estalvi catalanes. No se sap als bancs, no se sap a altres entitats financeres. També n'hi ha d'altres dades, també n'hi ha d'altres dades d'altres partits que puc continuar dient-los. Perquè si aquí hi ha una diferència entre uns i altres és que si Ciutadans i Solidaritat, que estem molt allunyats en moltes matèries, fonamentalment de matèria nacional, estem molt a prop en una matèria, i és que no li devem diners a les bancs i a les caixes que vostès sí que els hi deuen. No hem rebut condonacions de capital i d'interessos que vostès sí que n'han rebut. No estem amb les mans lligades ni amb el cul llogat i per tant podem seure on volem. S'han referit ara que la Generalitat no té competències. Doncs que graciós que la Generalitat no tingui competències quan resulta que existeix una Agència Catalana de Consum. I que en aquesta Agència Catalana de Consum, el senyor Mena, en el plenari passat, la senyora presidenta, no em va permetre respondre-li a la seva mentida. Perquè va dir, Solidaritat ha presentat una denúncia i hem fet actuacions d'aquesta denúncia. Efectivament, Solidaritat Catalana per la Independència va denunciar a les entitats financeres que operen a Catalunya per aquesta matèria, concretament el dia 21 de febrer de 2012, i la resposta per part de l'Agència Catalana de Consum, que és del mes de febrer, concretament el 14 de març del 2012, no hem tingut cap altra comunicació posterior, es limita a dir que aquestes actuacions, que potser faran, que ja decidiran si obren o no un expedient sancionador i que en tot cas no comportaran cap benefici ni compensació econòmica als afectats. Això és el que diu la seva Agència Catalana de Consum, de la seva Generalitat de Catalunya, de la que diuen que no tenen competència més que en aquesta matèria. Doncs la matèria és dir-li a la gent que se'n vagi, i amb això acabaria, senyora presidenta, i perdoni que utilitzi una expressió malsonant, però és que és un poema, allò que diuen en aquells rodolins. I els pobres, com és normal, vagin a prendre pèl, que per a calmar consciències ja tenim les conferències de Sant Vicenç de Paül, que és el que és aquest Parlament de Fireta. Moltes gràcies.